Pere Riba és un dels tenistes barcelonins que participaran a l'Open Banc Sabadell Trofeu Comte de Godó. Després d'una lesió que l'ha mantingut fora de les pistes durant 7 mesos, espera ara recuperar les bones sensacions jugant a casa. El torneig del Comte de Godó em fa sempre molta il·lusió perquè jugo a casa, ve tothom a veure'm. I bueno, l'afronto, he tingut una lesió molt llarga, m'estic recuperant, crec que ja estic quasi al 100%, per no dir el 100%, i bueno, intentaré fer el millor possible. No, és un dels tornejos que fa més il·lusió jugar. De fet, estàs esperant l'any cada any per poder jugar aquí a casa. I sí, bueno, el torneig té molta repercussió aquí a Barcelona perquè bueno, és un event important en el món del tennis, dels més importants. Pere Riba té 25 anys i ha arribat a estar al número 65 del rànquing mundial. Ha participat en 7 ocasions al clàssic torneig barceloní, la primera vegada només amb 18 anys. Tens més ganes de fer-ho bé, però això és una arma de doble fil. O sigui, potser t'ho agafes amb pressió i tal, o potser t'agafes que estàs jugant tan bé que amb el públic i tot, inclús et fa jugar millor. Hi ha torneis que tu vas i sí que la gent és més, com et diria, munta més show. Aquí són més elegants en aquest sentit i la veritat que ningú no queixa, superbé. A més, compta amb l'experiència d'Albert Portes, el seu entrenador personal, que va jugar una final d'aquest torneig contra Albert Costa l'any 97. Ell ha sigut molt bon jugador i, bueno, com tu has dit, va fer un any aquí final del Godó. I, bueno, clar, amb aquests events té molta experiència i sempre va bé tenir alguna persona que en moments importants o que estiguis amb nervis o tal, que et pugui donar un cop de mà, sempre ajuda molt. L'Open Banc Sabadell Comte de Godó reunirà els millors tenistes mundials a Barcelona del 20 al 28 d'abril. I seran jugadors com Rafa Nadal, Tomàs Berdych o David Ferrer.